La Marta és una adolescent normal, amb una vida rutinària, però és especial. El seu món és un món paral·lel, el món de la perfecció. La influència del món de la moda l'ha capficada, amb l'ideal de dona esvelta i prima, i ella ho vol ser. Marta, no ho tornis a fer més, això. No ho veus que t'estàs consumint? Ja no ets la que eres. Això t'està corrompent. Ja no ets la nostra Marta, d'ulls vius i mirada fugaç. On és la noia somiadora i riallera que es volia menjar el món? Mare, deixa'm en pau. Tu no hi entens d'això, vés-te'n. Ets tu que no ho entens. Ens estàs esmicolant la vida a poc. A les nits no dormo. Els somnífers ja no em fan res. He consultat psicòlegs, però tu no vols ajuda de ningú. Quan tornaràs, Marta? Mare, que no veus que sóc un monstre? No veus que no m'importa res de la vida? Jo seré feliç quan no quedi ni un gram de la Marta d'abans. I ara ho estic aconseguint, però tu no pares de posar-me obstacles i no ho aconseguiré. Ets tu qui m'està manipulant. Però com pots arribar a dir això? Ets un monstre! Molt bé. Si vols que sigui la mare dolenta, ho seré. Cap problema. Què passa, Marta? Escapem-nos, si us plau. Anem-nos-en d'aquí. No pots fugir durant tota la teva vida. Per què tothom està en contra meva? Per què no puc patir per aconseguir el que vull? Per presumir s'ha de patir. Però que no veus que tota la teva família està patint? Ja, però és que no puc més. No sé què fer. Escolta, Marta, nosaltres t'estimarem igual, estiguis prima o no estiguis prima. T'estàs demacrant. O estàs de prima. I jo t'estimaré igual. Sóc un monstre. No ets un monstre. És la persona més bonica que mai he conegut. I no voldria que una obsessió t'ho fes perdre tot. Vols dir que m'estimaràs igual encara que no sigui perfecta? Ningú és, princesa. La perfecció no té límits. Però tu els has superat. T'estimo. Promet-me que tornaràs a menjar normal i que no vomitaràs. D'acord, t'ho prometo. Però tu promet-me que no em deixaràs mai, que no em faràs mal. Mai et podria deixar escapar, Marta, mai. I així, els límits de la perfecció es sobrepassen amb facilitat.